estem d'acord que la redacció de les bases ha de ser ben estructurada i han d'estar ben estructurades i ben clares per evitar que se les pugui acusar de ninguna falta de transparència i de ninguna sospita d'enxufisme, i que s'han d'adequar els llocs de treball a les titulacions, perquè el primer que confon l'equip de govern és el caràcter d'aquestes beques. Aquestes beques tenen un caràcter formatiu i si volen que tinguin un caràcter social, el primer que han de fer és canviar les bases i incloure criteris de baremació socials, incloure la renda o incloure informes dels tècnics de benestar social que actualment no s'inclouen. Ara bé, per a que votarem a favor, nosaltres proposaríem una esmena a la moció que presenta el senyor Albert, i és que nosaltres no considerem que la Diputació hagi de fer convenis amb empreses privades. Com li va dir Pau Salom en la comissió, no donen idees que les agafaran. Trobem que la universitat ja ho fa convenis amb empreses privades i funcionen i van bé, però la Diputació té al seu abast molts altres organismes públics en els que els estudiants es poden formar en camps que no se poden formar en l'administració local, en l'Ajuntament, i que és a ells on caldria obrir el ventall dels convenis. No cap a les empreses privades, sí cap als organismes públics i oficials que se tenen a l'abast per a poder atendre camps com la investigació o la sanitat que en un ajuntament no es poden atendre.